Cowgirls, todas French Cowgirls, Sebeguin Filion, Cristel Duran i Valerie Texas Val. 56 temps, dues parets, té tacs. Començarem a la dreta amb un chassé, un i dos, un Sailor Step amb l'esquerra, darrere i obrint, Sailor Step amb el peu dret, darrere i obrint. Amb l'esquerra fem una punta de lloc i fem un quart de volta, kick. Coaster Step amb l'esquerra, darrere i davant, un shuffle amb la dreta endavant, un i dos, i un kickball change que serà kickball touch, només de punta, i amb el peu dret obrim taló, tanquem, obrim taló, tanquem. Vindran quatre chassés anant fent quart de volta. Farem un chassé a la dreta, un i dos, un quart de volta a l'esquerra i cap a l'esquerra, un i dos, quart de volta i cap a la dreta, un i dos, quart de volta i cap a l'esquerra, un i dos. Un rock amb el peu dret endavant, rock, tornem el pes i un triple step amb la volta sencera, o sigui, rock, step, un i dos. Un rock amb l'esquerra endavant, tornem el pes, triple step amb mitja volta esquerra, un i dos. Amb el dret, un rock endavant, tornem el pes i dos talons, taló esquerra i taló dret. I amb l'esquerra, tornant la dreta al lloc, rock endavant, tornem el pes i un coaster step, darrere i davant. Un quart de volta a l'esquerra, pas amb la dreta, touch, dos kickball cross, esquerra, kick, creuem i dreta, kick i creuem. Dues puntes, punta esquerra i punta dreta. Un rock amb el peu dret endavant, rock, el pes i amb l'esquerra i rock, tornem el pes. Tornant l'esquerra allò, un heel grind amb la dreta, taló, un quart, un rock enrere, tornem el pes a l'esquerra. En aquesta paret, dreta, chassé a la dreta, sailor step, punta, kick, coaster endavant, shuffle, kick, voltatge, taló, taló. Chassé a la dreta, chassé a l'esquerra, chassé a la dreta, chassé a l'esquerra. Rock triple step, un i dos. Rock triple step, un i dos. Rock step, taló i taló. I rock step, coaster step. Un quart, touch, kick, ball, cross, punta i punta, cross, rock i cross, rock i taló. Un quart, rock i el pes. Amb els counts, un i dos, tres i quatre, cinc i sis, set, vuit. Un i dos, tres i quatre, cinc i sis i set i vuit. Un i dos, tres i quatre, cinc i sis, set i vuit. Un, dos, tres i quatre, cinc, sis, set i vuit. Un, dos i tres i quatre i cinc, sis, set i vuit. Un, dos, tres i quatre, cinc i sis, set i vuit. Un, dos i tres, quatre i cinc, sis, set, vuit. A la paret 1, a l'acabada, a la 3 i a la 5, que serà la banda del darrere, afegirem un tac. A la paret 1 i a la paret 3, 8 temps. Farem stop dreta, temps, stop esquerra, temps, i un jazz box, creuem, obrim, obrim, creuem. Tornaríem a començar. A la paret 5, quan s'acaba, al final, farem el pont 3 vegades. Farem stop, temps, jazz box, 2, 3, creuem, stop, stop, jazz box, i un tercer cop, stop, stop, i jazz box. Amb els counts, aquest tac serà 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Si voleu acabar el ball a la paret inicial, al final de l'última paret farem el rock amb la dreta, triple step, volta sencera, i repetirem la volta sencera, rock amb l'esquerra, triple step amb volta sencera per acabar al davant. Cowgirls. Yeah, it's about time I got fired.
get a farm that's mine to get to Benelton.